Línea Marrero y pared. ¿Vale? Pero no te para qué pasa. No. Ahora te lo inventé. Sí. Pensa que aquí puja una miqueta ràpid al parapent. Sí. Per això, que només quede 100 bandes, va, frenem. Vale. I mantenim la carrera. Sí. Comencem suau, ja ve. I comencem. D'acord? Sí. Vale. Sí. Tampoc. Mira jo. Deixa banda. Corre molt, corre molt, corre més, corre més, corre, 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 cos endavant, cos endavant. Agafes el meu parapent, igual sí que ja pots tirar a baix perquè l'Enric... Sí, aquest podria ser inflada. El deixo aquí, vale? Sí.